L'any 77 hi havia unes expectatives de canvi extraordinàries, una set de canvi, com estava dient. Un element que em sembla fonamental, que és que aquesta crisi, en part, s'havia produït per una manca, per arribar a una situació de manca de legitimitat extraordinàriament destacada. Per amplis sectors de la població, aquest franquisme ja no era una possibilitat de futur. Ja veurem una mica les bases del que després faria la Montserrat en periodisme, que és mirar el seu voltant des d'un punt de vista de dona, des d'un punt de vista d'esquerres, i explicar tot el que estava passant, amb una ètica i una honradesa increïbles. Llavors, vam anar a París amb 10.000 pessetes, ens hi vam quedar un mes perquè volíem tota la taula del menjador del Pere Ignasi Falles, el de cinema, i vam començar a fer al Centre un reportatge sobre el Père Lachaise, vam trucar a la Simone de Beauvoir, que ens va dir que no, però bé, vam trucar. I diguéssim, quan tornàvem, llavors ho repartíem per totes les revistes que coneixíem per publicar, per sobreviure en aquesta professió. Anàvem a casa del personatge o ens trobàvem en un lloc, parlàvem amb ell i llavors després fèiem la sessió de fotos. Normalment la Montserrat sempre deia, sempre volia ser, perquè a vegades quan la Montserrat entrevistava el personatge per saber qui era i per quedar, jo no feia mai fotos, jo perquè no m'agrada fer fotos de la gent parlant, necessito que em mirin els ulls, i quan jo feia fotos, la Montserrat sempre volia ser en la sessió perquè deia que movent-se el personatge i parlant quan feia fotos sense l'entrevista, normalment deien més coses a vegades o es comportaven d'una manera que ella podia jutjar com era el personatge. Vam haver d'anar a Madrid a fer una entrevista a la Cristina Almeida, que era la jornalista del Partit Comunista. I vam anar a Madrid, ens acompanyava la Montserrat Planes, una altra amiga, la Montserrat Roig, i quan vam arribar ens va dir, perdoneu, està en un judici, tardarà, no sabem quan tardarà. Ens va ficar una habitació, tardava, i llavors vam decidir jugar a saltar i parar. I llavors ens vam posar a jugar, quan estàvem allà al mig, s'obre la porta i entra la Cristina Almeida, un de Comissions Obreres, el secretari del Partit Comunista, 5 persones, jo estava dalt d'una cadira, la Montserrat dalt d'un sofà i la Montse Blanes a jubilar de cadira. Vull dir que, a més, en aquell moment, ara ja no, però en aquell moment era allò, vienen les periodistes catalanes. I llavors ens vam trobar allà al mig amb aquesta situació. Però vull dir que això també va servir per trencar el gel i després, clar, la Cristina Almeida va riure, tots vam riure, i va ser una entrevista que realment hagués pogut ser molt allò completament sense sud i va tenir aquest fet de que la Montserrat sempre es guanyava a l'entrevistat. L'entrevistat primer es pensava que era una entrevista convencional i després acabava sent una entrevista insòlita que moltes vegades feia dir coses als personatges que no havien educats. Ja us dic, als matins la mare fa novel·la i allà no veia ni mai. I el telèfon, ja de ben petits ens havien ensinistrat com havien de respondre el telèfon, com havien de dir. I l'anècdota. I l'anècdota també. Diverses vegades, que fins i tot un dia, per fer-ho així, sintètic, de tan concentrada que estava, no se'm va adonar que havia entrat un llibre a casa. Jo sí que me'n vaig adonar perquè em vaig amagar. I aleshores, quan se'n va anar, li vaig anar a dir, no t'havia dit que no estava per ningú, dic, no, és un lladre. Per tu m'has dit que deia, ara, mare, que hi ha un lladre, calleu-vos. No, però clar, el fet de treballar a casa i tenir els nens, doncs, distribuïts el temps i l'espai d'una manera.
clar, tot això ja seria amb l'habitació pròpia, la capacitat de poder treballar una feina intel·lectual i la injustícia, l'aprenentatge, que representa que un home o una dona faci